Atenció, atenció, atenció. Important. Com ho poso això? Acabes de tornar a Barcelona després de viure a l'estranger o encara estàs allà vivint a fora? Tens ganes d'explicar el que acabes de viure, la teva experiència i com t'ha canviat? Doncs concurs a la vista. Concurs Jo al món. Atenció, concurs Jo al món. L'única cosa que heu de fer és explicar amb un text i imatges o bé amb un vídeo, com vaig fer jo l'any passat, la vostra experiència i sobretot el que heu après vivint a l'estranger. O fins i tot si encara ja esteu vivint, doncs expliqueu-ho. I no s'hi val a dir els valors de sempre. He crescut com a persona, m'he obert, he sortit de la meva zona de confort, però personalitzant. Volem saber exactament com ha estat la vostra experiència, volem saber què ha canviat amb vosaltres, què heu guanyat, com ha canviat la vostra formació. I què podeu guanyar? La pregunta esperada. Doncs podeu escollir entre la següent llista. Drum rolls. No fa així el drum roll. No. Un Interrail. Ué! Jo el vaig guanyar l'any passat i va ser fenomenal. Una altra opció, una càmera esportiva. Uah! Accés gratuït a una prova de nivell d'idiomes. No és que us donin la prova ja feta per vosaltres, sinó que us donen l'accés gratuït, s'entén? Un tastet de productes de la terra. Si esteu a l'estranger us farà encara més il·lusió, perquè jo sé que és viure a l'estranger i dir, ostres, el que faria ara per un tros de fuet, el que faria ara per un pa amb tomàquet com Déu mana. Ho sé, ho sé. Doncs teniu l'oportunitat, perquè si guanyeu podreu escollir el premi que vulgueu. Bona nit, titis, bona nit, estelletes. Adéu!